Esment escola professional, una escola per a tothom. El coneixement és una clau mestra capaç d'obrir portes al futur professional. Conscients d'això, Esment va decidir el 2015 donar resposta als problemes que afecten tant les persones amb discapacitat intel·lectual com els joves quan emprenen el camí laboral i brindar una oportunitat a les persones més vulnerables. Així va néixer Esment Escola Professional, un projecte que té per lema Aprendre fent i obre les portes dels llocs de feina propis als seus alumnes que gaudeixen d'una formació dual. Esment va aprofitar el seu bagatge en l'atenció a persones amb discapacitat per plantejar una intervenció centrada en l'acompanyament a la persona i l'atenció individual de les seves necessitats. En aquesta escola hi conviuen joves amb diferents necessitats de suport i hi sorgeixen sinergies d'orientació, qualificació i acompanyament a l'ocupació. Un canvi en la vida dels alumnes que es du a terme des d'una agència de col·locació pròpia que és punt de trobada entre empreses i treballadors. Un pas crucial per a aconseguir el triple objectiu marcat: millorar les dades de desocupació juvenil, reactivar aturats de llarga durada i ajudar a aconseguir un paper actiu de les persones amb discapacitat. Esment Escola Professional s'ha convertit en un punt de referència com a projecte formatiu integrat en l'entorn empresarial, capaç de generar un espai on conviuen diferents realitats i col·lectius vulnerables, destinataris d'una formació en què les tecnologies són molt presents i les metodologies actives s'escriuen amb lletres majúscules, i que es converteix per a la majoria dels alumnes en un full en blanc en el qual poden dibuixar el seu futur laboral.